Avui tenia lloc una visita de la corporació a l'Escola Infantil Municipal Ninos amb motiu de l'inici del nou curs escolar. L'alcaldessa María Ángeles Crespo, la regidora d'Educació Laura Sáez, la regidora de Benestar Social Mano Redondo i el regidor d'Esports Pasqual Casp eren rebuts pels responsables del centre, que els acompanyaven a visitar les distintes aules, la cuina, els jardins i altres dependències de la nova escola per a menors de 3 anys de Carlet. Mamut chiquitito quería volar, movía las orejas mas no podía avanzar. Con el pájaro maestro se puso a aprender, pronto las orejas. Oronella, gentil oroneta, oroneta, t'acariciaré. Oronella, gentil oroneta, oroneta, t'acariciaré. T'acariciaré el cabet, el cabet, ocellet. Ah, oronella, gentil oroneta, oroneta, t'acariciaré. Oronella, gentil oroneta, oroneta, t'acariciaré. T'acariciaré el teu bec, el teu bec, el cabet, ocellet. Oronella, gentil oroneta, oroneta, t'acariciaré. Oronella, gentil